Benvingut, benvinguda a una nova meditació guiada d'inspirament.com. Ara és el moment de trobar un espai còmode on puguis meditar sense interrupcions durant aquests minuts. Adopta una postura estable, però relaxada. L'esquena dreta. Les cames còmodament recolzades. I les mans descansant sobre les cames. Si ho prefereixes, tanca suaument els ulls o deixa la mirada en un punt fix davant teu. Pren-te un moment per reconèixer el teu cos, aquí i ara. Percep el contacte amb la cadira o amb el terra. Sent la sensació d'estar recolzat, d'estar sostingut. Permet que la teva respiració flueixi amb naturalitat. Inhala. Exhala. Sense necessitat de canviar res. Ara porta la teva atenció a l'acte de respirar. Nota com l'aire entra i com surt. Potser ho perceps al nas, al pit o a l'abdomen. Queda't aquí, observant amb curiositat i sense esforç. Mentre respires, és possible que la ment vulgui portar-te records o coses pendents. Quan te n'adonis, reconeix-ho amb amabilitat i torna a la respiració. Cada retorn és una oportunitat de tornar al present. Després d'uns instants, expandeix la teva atenció a les sensacions del teu cos. Percep la temperatura, el pes, la textura de la roba sobre la pell. Tot el que apareix forma part d'aquest moment. Ara, obre la teva atenció una mica més i escolta els sons al teu voltant. No els jutgis com agradables o molestos, només permet-los tal com són, integrant-los a la teva pràctica. Repeteix internament algunes frases senzilles que et recordin
El poder de l'atenció plena. Sóc aquí. Aquest moment és suficient. Allà on poso la meva atenció, hi poso la meva vida. Descansa uns instants en aquest espai de presència, sentint com la ment s'asserena quan està en contacte amb el que realment succeeix. Quan sentis que és moment de tancar, torna a portar la teva atenció al cos complet. Percep les cames, les mans, l'aire que t'envolta. Mou suaument els dits de les mans i dels peus. Moltes gràcies per haver-me permès fer aquesta meditació guiada. Si vols expressar, donar a conèixer les teves sensacions, què has sentit, com ha anat aquesta meditació, pots escriure-ho aquí baix als comentaris. Ens serà de molta ajuda.